Comença la votació. La proposició de llei de drets de les persones gais, lesbianes, bisexuals i transexuals i per l'erradicació de l'homofòbia, la lesbofòbia i la transfòbia ha estat aprovada per 112 vots a favor i 18 en contra. Mentre s'està legislant en contra de l'homosexualitat en altres països arreu d'Europa i del món, Catalunya avança, ampliant els drets dels seus ciutadans i ciutadanes i ens garanteix que serà un país que caminarà en la direcció de la llibertat i de la dignitat de totes les persones. A Catalunya hem dit prou homofòbia. Per fi l'homofòbia es castigarà i la impunitat s'acabarà. Sabeu que en el món hi ha 77 països que castiguen l'homosexualitat, que la persegueixen, inclús amb pena de mort. A Catalunya, avui, es fa un fet històric, un fet increïble. Serem el primer país del món que castiga l'homofòbia. Sovint es desconeixen o s'ignoren les nostres necessitats i les nostres realitats, i també les nostres desigualtats. Calen protocols adequats, incorporar també la perspectiva de gènere. Molts episodis de violència, assetjament i discriminació encara avui dia se segueixen exercint contra el nostre col·lectiu. Per tant, volem una societat i un país sense violència ni física ni institucional. Per això necessitem aquesta llei de drets de les persones lesbianes, gais, bisexuals i transsexuals i per l'erradicació de l'homofòbia, lesbofòbia, bifòbia i transfòbia. Catalunya és, una vegada més, pionera en defensa dels drets del col·lectiu LGTB després d'aprovar una llei específica per la protecció dels drets de les persones lesbianes, gais, bisexuals i transsexuals i en contra de la seva discriminació el passat 2 d'octubre. Aquesta ha comptat amb els vots a favor de tots els grups polítics, excepte el Partit Popular i la posició contrària a alguns articles d'Unió Democràtica de Catalunya. El PP, fins i tot, la va recórrer al Consell de Garanties Estatutàries per considerar-la possiblement inconstitucional, tot i que aquest organisme ha assenyalat que està d'acord amb la legislació vigent. Una llei que compta, per tant, amb un ampli consens polític i social. Una llei que té, amb un precedent de proposta de llei, amb la darrera legislatura del tripartit i que ha comptat des del primer moment amb l'impuls de l'esquerra parlamentària i el moviment LGTB. L'aprovació d'aquest text legal és un fet històric que no només beneficia el col·lectiu, sinó que és un pas endavant per tota la societat i senta les bases d'una llibertat afectivo-sexual, real i efectiva. La llei és pionera a nivell d'estat, a nivell europeu, però també en el marc que ens ocupa, que és el de Catalunya, les persones LGTB. Avui és un gran dia, però avui és un gran dia per tota la societat, perquè fem un pas més conjunt per erradicar tot tipus de discriminació. El moviment LGTB, agrupat a la plataforma LGTBcat, n'ha estat un dels principals promotors, com també el moviment del VIH. Com sabeu, sovint l'homofòbia no es manifesta en violència física. Una societat que nega el dret a l'educació sexual i a una atenció sanitària adequada a un grup de població en alt risc de contraure una infecció tan greu i incurable com és el VIH, també promou l'homofòbia. Per això també, des de l'àmbit de les entitats del VIH, hem demanat mesures urgents com l'aprovació d'aquesta llei contra la LGTB-fòbia. Des del govern, la consellera de Benestar Social i Família, Neus Munté, valora el treball i l'esforç de consens per part de les entitats i dels grups parlamentaris que ha millorat, al seu parer, el redactat inicial. Les conductes que siguin constitutives d'homofòbia tindran no només una tipificació, sinó un càstig, perquè hi ha un règim d'infraccions i de sancions que era bàsic, i això nosaltres ho entenem perfectament, que una llei que vol lluitar contra una discriminació i no comporta infraccions i sancions és una mera declaració d'intencions, que està molt bé, però no serveix per l'objectiu finalment cercat i compartit entre tots. Per tant, d'una banda hi ha això. S'ha de treballar en la prevenció, que és molt important. Aquesta llei contempla la tasca que s'ha de fer en l'àmbit educatiu, que també tots coincidim que és molt important. Des del moviment també se'n destaquen altres parts de la llei que permeten garantir els drets i llibertats de les persones LGTB. I ara podem desenvolupar
eines eficaços per combatre el bullying a les escoles, mostrar referents positius a través de materials escolars, educatius i formatius. Però no només això. Tindrem un òrgan coordinador de les polítiques LGTBI que coordinarà l'execució de les diferents polítiques. Es proporcionarà formació als professionals que treballen en àmbits sensibles: educació, salut, cultura, lleure, esport, mitjans de comunicació, privació de llibertat, treball, família, persones trans. Inclou, com veieu, tots els àmbits de la vida. En el debat al Parlament, el passat 2 d'octubre, els diferents grups polítics van mostrar els seus arguments. Des dels favorables a la llei, se cita com a argument la resolució del passat 26 de setembre de l'ONU, en la qual insta als estats a aprovar legislacions específiques per combatre la LGTB-fòbia. I alhora, des dels partits polítics, es destaca el consens assolit i l'aposta per la no discriminació i les polítiques d'acció positiva. Un gran pas endavant, com els que fa tradicionalment Catalunya. Catalunya ha estat pionera a la resta de l'Estat en la defensa dels drets de les persones LGTBI, no només des de les primeres resolucions aprovades pel Parlament des de l'any 91, sinó pel Codi de Successions també del 91. I vull fer una esmena especial a la Llei de Parelles Estables de l'any 98, quan la presidenta del Parlament era consellera de Justícia. És molt probable que la llei no ens agradi al 100% a tothom. Tots hauríem canviat coses, uns per massa i els altres per massa poc, però la realitat és que hem arribat al consens, en un consens on que tots senzillament ens hi sentim més o menys còmodes. Aquesta llei segueix els passos de les directives i de les resolucions europees dels darrers 10 anys. Catalunya torna a fer un nou pas endavant en polítiques adreçades a les persones LGBTI i n'estem orgullosos, perquè n'hem d'estar. La diputada destaca, com han fet altres grups favorables a la llei, que encara avui hi ha més de 70 països al món on l'homosexualitat o la transexualitat estan prohibides i fins i tot condemnades a pena de mort, però també recorda dades de la Unió Europea extretes d'una enquesta de 2012. Un 47% de les persones LGBT van subjecte a discriminació o assetjament aquest any, i especialment més discriminats lesbianes, joves i persones amb menys poder adquisitiu. Un 26% va subjecte d'agressions o amenaces violentes per raó de la seva orientació sexual o identitats de gènere, un 35% superior, per tant, entre les persones trans. Únicament un 10% es va sentir prou segur per denunciar la discriminació a l'autoritat policial. Hi ha qui diu que aquesta llei no calia. I sento ràbia quan algú sembla negar o menystenir la discriminació que patim, hem patit o correm el risc de patir els gais, les lesbianes i les persones bisexuals i transgèneres. Aquests que neguen, despectivament a vegades parlen de lobby gay. Feu el favor de mirar la tribuna. No és un grup que treballa en l'obscuritat per obtenir interessos espuris. És un grup de gent que treballa en defensa d'uns drets que al capdavall ho són de tots. Per lluitar contra l'homofòbia calia una llei? Sí, rotundament, sí. I a més és el que recomana l'Organització de les Nacions Unides. És imprescindible una llei que deixi clar, ben clar, que l'homofòbia és un delicte. Aquesta llei és també una petita reparació a totes les persones LGTBI que han patit la repressió durant el franquisme, però també la brutalitat policial dels fets de Stonewall al barri de Green Village de Nova York, o no fa tant l'assalt policial al bar Bata de Guatiner el dia de l'orgull gay. Aquells elements, entre cometes, més polèmics eren la del règim sancionador i la de la inversió de la càrrega de la prova. Què significa que hi hagi un règim sancionador? Que s'ha acabat la impunitat. I que s'ha acabat la immunitat d'aquells que escupen odi. Nosaltres sí que tenim, com a mínim, tres expectatives. No? Que s'apliqui ben aviat, que la justiciabilitat sigui real i que dintre de 6, 7, 8, un any podem fer la primera avaluació i efectivament poder dir que no només som un país que ha aprovat una llei pionera, sinó que som un país que aplica una llei pionera. Quan uno aprueba alguna ley de lucha contra alguna discriminación, no solo está beneficiando al colectivo discriminado, sino que está beneficiando al conjunto de la sociedad. Se promuevan las condiciones necesarias para que se garantice la igualdad de derechos de estas personas. ¿Con qué medidas nosotros nos familiarizamos más con esta ley? Pues las de detección precoz,
detección precoz de las muestras de incomprensión, de rechazo y de discriminación hacia el colectivo LGTB, sobre todo en el ámbito escolar, donde los niños y los jóvenes sin duda son más vulnerables. En un punt intermedi se situa Unió Democràtica, que va votar en contra d'alguns articles de la llei, però va donar suport a d'altres. Les tres coses concretes on Unió Democràtica no es acaba d'identificar amb aquesta proposició, i per tant seran els únics aspectes en què nosaltres votarem en contra del dictamen. Són tres conceptes molt clars: règim d'infraccions i sancions, càrrega de la prova i educació. Per la resta, Unió Democràtica, senyora López, nosaltres votarem a favor de la resta del dictamen. Finalment, des del PP expliquen el seu vot contrari per motivacions ideològiques. Pensem que aquesta llei no afavoreix el col·lectiu, perquè crec que el problema s'ha de tractar des de la normalitat i no des de l'intervencionisme més absolut, perquè no podem fer una llei per tots i cadascun dels col·lectius susceptibles de vulneració dels seus drets i perquè el nostre marc normatiu ja obliga als poders públics a vetllar per la no discriminació. I fa pocs mesos, la consellera de Benestar Social va anunciar una llei general de no discriminació. Aquest és el camí. La proposició de llei de drets de les persones gais, lesbianes, bisexuals i transexuals i per la erradicació de l'homofòbia, la lesbofòbia i la transfòbia ha estat aprovada per 112 vots a favor i 18 en contra. Tot i el que queda per recórrer, el camí iniciat per Catalunya contra la LGTB-fòbia de ben segur serà seguit per aquells països avançats que vulguin una societat justa, igualitària i sense discriminacions. Des de la plataforma LGTB-CAT ressalten que el camí de la igualtat d'oportunitats efectiva i els drets tot just acaba de començar i assenyalen que n'estaran vigilants per al desplegament i compliment de la llei. A partir de demà, i tenim aquí a la consellera, ja li demanem que volem que aquesta llei s'implementi, que n'hi hagi una campanya per televisió i per ràdio, que la gent conegui que pot denunciar si l'han discriminat, perquè si la llei no és coneguda, aquesta llei no servirà de res. Per tant, volem aquest compromís a partir d'ara. La llei s'ha d'implementar a tot el territori català, ja ha de ser coneguda. En el segle XXI tenim una gran epidèmia que és l'homofòbia i és importantíssim que comencem amb alguna vacuna i que la vacuna la tinguem aquí. Una llei que no pot oblidar la lluita de moltes persones i de molts anys i també el dolor que la LGTB-fòbia ha deixat. Finalment, sí que m'agradaria dedicar aquesta llei en memòria dels gais, les lesbianes i les persones bisexuals i transexuals que han patit persecució i repressió al llarg de la història i a totes les que han estat víctimes de la violència, la intolerància o la pandèmia de la sida. Moltes gràcies. Un record que des del moviment LGTB català s'ha tingut també per la transexual Sònia, assassinada el 1991, i per l'empresari Juan Andrés Benítez, mort al barri del Raval, a Barcelona, fa poc més d'un any.